Benvinguda. Quines eines tenen les dones a la seva disposició avui dia per fer front al masclisme? Avui en dia potser tenen les mateixes eines que han tingut sempre, que jo crec que són organitzar-se, reflexionar, inventar-se estratègies i plantar cara. El capitalisme comporta actituds masclistes? Jo, i no sóc jo l'única feminista que ho pensa, estem completament convençudes de que el capitalisme està completament vinculat al patriarcat. Això no vol dir que en altres sistemes polítics també hi ha hagut discriminacions i també hi ha hagut opressions. I com es poden detectar els micromasclismes? Estant atenta i veient quan una persona et controla, et vol dominar, et vol saber més de tu, no et respecta tant com per lo que tu ets com el que aquella persona voldria que fossis i que a més imposa, encara que sigui d'una forma subtil, una forma de pensar i una opressió. I a vegades el micromasclisme pot venir d'una dona, també, no ho oblideu. El patriarcat, jo he arribat a la conclusió que no té sexe. L'exerceixen tant els homes com les dones. I com ha d'actuar una dona que és víctima de la violència de gènere? No callant. No callant vol dir que ha de buscar algú per parlar, que ha de buscar algú perquè l'ajudi a actuar, tant si ha de denunciar com si no ha de denunciar, com si ha de plantar cara, no quedant-se sola. I per això són tan importants les xarxes de dones, a totes les edats.